Què aporten les TIC i Internet en les accions socioeducatives que es fan als centres penitenciaris? Aquesta pregunta va servir com a punt de partida per la jornada TIC i presons, organitzada pel Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. El paper de les noves tecnologies als centres penitenciaris es va debatre arran d'un document per la reflexió entorn als beneficis, usos i riscos de la presència de les TIC a l'interior de les presons. El text es pregunta per què són necessàries les tecnologies dins de l'àmbit penitenciari, quin profit se'ls hi pot treure i de quina manera s'ha de regular aquest accés. Per resoldre aquests interrogants van assistir educadors socials, dinamitzadors, docents i monitors. La subdirectora general de Programes de Rehabilitació i Sanitat, Paula Montero, va inaugurar la jornada. Montero va assegurar que, malgrat la desconfiança que la introducció de les TIC a les presons està generant, s'ha avançat molt. També va assenyalar que la normalització dels centres és important perquè ni interns ni treballadors es sentin en un altre món. És molt important, i en el document que us ha enviat, perquè després parlareu a nivell de tallers, és molt important remarcar que per nosaltres aquest projecte no és una finalitat en si mateix. Nosaltres no volem posar les TIC als centres penitenciaris. Nosaltres volem evitar noves formes d'exclusió social i volem potenciar la rehabilitació. Per tant, per nosaltres tot el tema de TIC és una eina que s'ajudarà a evitar aquesta exclusió. A continuació va prendre la paraula el cap d'àrea del Ministeri de Justícia de Bremen i investigador Jürgen Hilmer. El ponent va fer una comparativa en les polítiques i experiències europees pel que fa a l'ús de les TIC i internet a les presons. Es van donar a conèixer els casos d'Alemanya, el Regne Unit, Suècia o Noruega. Després de la pausa i la projecció del vídeo, l'impacte de les TIC i internet als centres penitenciaris, es va donar pas a la discussió entorn al document inicial a través de tres grups de treball. Sota els noms inclusió, participació i ciutadania digital, educació formal i internet i, per últim, competències digitals, formació col·laborativa i sostenibilitat. Després d'hora i mitja de debat i de reflexió, els participants van tenir l'oportunitat de compartir les seves conclusions. Entès el constitucional, no tant per fer que la Constitució, que potser és un dret, sinó en quant que és un dret, que podem constituir un dret, que es constituïn, la Constitució un dret, que es pot constituir uns 70 anys. Un altre titular era la porta de les TIC, per a ser la seva capacitat motivacional i d'autonomia personal, que podia afectar o que havia abans de les persones sobretot, i des d'una perspectiva inclusiva. La capacitat que tenen les TIC de ser motivadores per a fer persones d'aprenentatge i d'utilització de tot el món. L'avantatge més col·laboratiu per a tema digital, perquè avui en dia tenim les eines que tenim són juntes o només, i per estar construint una societat en la internacionalista com és avui, i donar veure des d'un punt de vista positiu i de la institucionalista, no és un fet. Llavors, també la pregunta, és important que no hi hagi diferències en l'estat, i ja s'havien pensat que s'havien pensat que s'havien pensat.
de la